Atenció, Santi Mina después de un mal rebote de la defensa. Y se espera Zaza. Zaza espera Santi Mina. Del Valencia, Galicia, calidad de Santi Mina. Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En una bona recuperació del València, la pilota per a Zaza. Zaza pura bé línia. Espera l'arribada de Santi Mina, que era que havia furtat. Santi Mina una miqueta contra peu encara. Pot contactar bé amb el baló per enviar-lo just al pal, pegadet de la porta que defensa Álvaro Ratón. Es converteix en el primer per a l'equip de Mestalla. 28 de la primera, ha marcat el València. València, Galicia, calidad de Santi Mina 1, Zaragoza 0.